La nostra empresa és hereva de la tradició familiar, on cada generació ha tractat de deixar la seva empremta i ara mateix la nostra generació ha treballat sobretot en el que és la producció i comercialització directa de l'oli que elaborem. Ara mateix estem a la finca de l'Orion, a Ulldecona, al Montsià, Terres de l'Ebre. Ens dediquem al conreu de l'olivera i a l'elaboració de l'oli d'oliva i l'elaboració la realitzem a la Galera, on està el nostre molí. El producte que nosaltres elaborem és l'oli d'oliva verge extra i allò que el fa diferent, sobretot, és el fet de ser elaborat en olives de producció pròpia i, a més, pel fet de ser elaborat en les varietats autòctones de les Terres de l'Ebre, que són la farga, la morruda, la sevillenca i la marfil, i a més som agricultors en producció ecològica certificada. I l'altre aspecte que ens diferencia és el fet d'elaborar olis amb certificació d'oliveres mil·lenàries. El procés d'elaboració de l'oli d'oliva parteix sobretot del respecte cap a la matèria primera, cap a l'oliva. I això vol dir que els nostres olis s'elaboren en fred, sempre a baixa temperatura, i després amb la separació de les olives per qualitats.